despertat d'aquest somni Toni? I em costa de creure. Sí, sí, és ell, està saludant. Per qui no em conegui, sóc Antoni Guerrero Fernández. Pels sencs i pels senques, bona festa major. I el més important, salut i visca Catalunya. Que sóc addicta a les marques del teu cos, com la bruixola tossuda que sempre assenyala el nom. Aquell vell mariner foll